participació gairebé de la indústria a nivell local, a nivell d'Espanya i europeu, força interessant. El que ens està passant no és culpa de la crisi. La crisi va ser el toc d'alarma d'un diagnòstic mal fet que diu no, això no va. Quins són els 3 o 4 grans canvis que jo crec que s'han de fer? Primera cosa, Europa ha de recuperar una activitat industrial important. Per què? Perquè per la pròpia naturalesa aquesta activitat industrial té tots els avantatges. És la que produeix més increment de productivitat, és la que ajuda més a incorporar coneixements i tecnologia en els processos i en els productes, és la que exigeix un nivell major de formació de les persones, que és un element que té una gran influència sobre la igualtat social. És a dir, és un cercle virtuós. La indústria és un cercle virtuós respecte al creixement i respecte a la igualtat social. Per tant, més indústria, però més indústria nova, amb aquest nou concepte. Tercera, més eficiència en la utilització industrial de productes materials.